moltes ganes d'anar a un lloc, una ciutat que mai no dorm. La gent li diu la Big Lumière. París s'anomena, allà ella m'espera. París és fantàstic, és un lloc molt romàntic. París és un somni, tindré la Toni amb mi. Caminarem tranquils i alegres pels camps elisis i Montmartre ens espera allà. Ens ho passarem molt bé, visitarem el Sacré-Cœur, també anirem al Moulin Rouge, pujarem a la Gran Torre Eiffel. París amb la Toni serà com un somni, perquè no hi ha cap lloc com aquesta ciutat. Mil aventures ens esperen a la Toni i amb mi.